de les ganes i la necessitat de les escoles bressol de sortir fora, de sensibilitzar la població de l'educació i de l'etapa del 0-3, una etapa tan important i vital pel creixement i desenvolupament dels infants. Sorgeix dins la Comissió Interescoles, que és una comissió que tenim del Consell Escolar Municipal, a la que hi formen part les escoles bressol municipals, la de Sant Roc i les privades. Moltes vegades continuem amb el tòpic de que les escoles bressol continuen sent guarderies, tot i que amb els anys vas veient que hi ha una disminució d'aquesta tendència, però encara hi ha una mica aquesta idea, no?, de que els nens van a l'escola a passar l'estona i a cobrir una mica les necessitats laborals de les famílies, no? Per què gategen o per què no gategen? Per què els agrada trasbassar, per què els agrada construir? Doncs el joc té una evolució i té una lectura que els adults hauríem de saber fer, perquè jugar és tan important com menjar o com dormir. Són moments on l'infant està fent grans investigacions, descobertes i està fent sinapsis i aprenentatges increïbles. Hem de jugar amb els nostres fills. Des de la nostra mirada, no és recomanable jugar amb els infants. En los niños no se inculca el asombro, sino que se respeta. Avui hem vingut aquí a l'obrador i la veritat és que els nens només amb la sorra i amb objectes d'estar per casa s'ho estan passant molt bé. Nosaltres com a família pensem que és una molt bona iniciativa que des de la ciutat es promocionin aquest tipus d'activitats. Molt content, tant per la part formativa de les xerrades de molt nivell que s'estan fent a la tarda, com l'espai aquest de joc lliure que ens han muntat aquí fora i el de dins, que veure com el teu infant es desenvolupa amb llibertat, jugant amb diferents elements, diferents textures, doncs és molt interessant perquè no sempre a casa tenim l'oportunitat de fer-ho, no? Home, hem tingut una molt gran rebuda i molt bona rebuda, tant per part de les famílies com de les escoles, que ja havien format part, i també de les educadores, de la jornada que hem organitzat. Estem molt i molt contentes perquè pensem que això que ha estat un bon esdeveniment on conflueixen infants, els fills, els nens i les nenes amb els seus pares, que realment és una necessitat perquè la gent ha sortit, ha vingut, s'han omplert tots els tallers i fins i tot hi ha hagut llista d'espera o poder gent que no haurà pogut anar amb alguna xerrada o amb algun taller. Esperem poder-ho repetir. Com ho continuarem ho hem de treballar. Farem una valoració i una bona proposta per l'any que ve.